A Càritas de Sant Quintí donem servei a les famílies de Mediona i Sant Quintí de Mediona. Des del dia 13 de març hem passat d'atendre 33 famílies a 49 en el moment actual. La preparació dels aliments l'ha portat a terme 3 voluntàries de Càritas i el repartiment s'ha fet un cop al mes a domicili i amb l'ajuda de les regidories de serveis socials i voluntaris d'ambdós municipis.